sí que va entrar en contacte amb la colla del Drac? Què li va dir per portar el Drac amb el Robert? No, vull dir, los del Drac. Claro, ells... Perquè, clar, jo tenia un remolque, tinc un remolque. Mm. I cap, el Drac, bueno, cap, perquè no l'he de desmuntar. Li traiem la cua, li traiem el cap, i posem això dalt de la vaca. I darrere, el remolque, posem el Drac. De mides d'ample, doncs, anava bé, sortia una mica de llarg, però hi posem una llum, ja ho. Rebia alguna compensació per portar el Drac amunt i avall, pagaven el gasoil? Bueno, sí, pagaven el gasoil, sí. Sí. A part de portar el Drac amunt i avall, feia alguna altra feina mentre anava a l'espectacle? No. No feia res. Anava a aparcar allà, em podia, i llavors, bueno, us esperaré aquí, vale. Els anava a buscar a un altre lloc, si convenia, com per exemple a Barcelona, quan vam anar a Barcelona. Pues vam parar a la plaça de Sant Jaume, allí a la Generalitat, però no, allí, una plaça que hi ha cap allà dins. I després d'allí van marxar i es va anar a arroplegar allà baix a Colón. A la plaça de Colón, allí vam carregar. L'ajudaven a descarregar el Drac? Sí, home, veies, i tant, sí. Si no, no ho puc fer, això jo. Ho feien tot ells, eh? Ells posàvem el cap, també ens ajudava jo, no? La cua, lo descarregaven, tot ells ho feien tot, sí. I va sortir moltes... Quantes sortides feia al cap de l'any, més o menys? Feia moltes sortides? Quan me diuen, no, coi, quan marxaven ells, però ai, no ho sé, quan feia. Vam anar... Bueno, una de les vegades que vam anar més lluny, doncs, amb esta a Barcelona, a la Fatarella, hi vam anar també, i allí no mos van anar a calentar de miracle, perquè aquella gent no havien vist mai focs. I vam anar a la Fatarella i, bueno, tant foc, i allí els vells mos anaven amb una guiata, perquè ens foten garrotada. Sí, dic, marxem, marxem, aquí mos acalentaran. Sí. No se'n recorda quin any va començar a portar el Drac? Però ell si pot on sàpiga no. Home, els hi hauràs de preguntar. Quina és l'última més lluny que va fer? Esta, la de Barcelona, sí. Llavors també vam anar a Montblanc, una vegada o dos vegades potser. També vam anar a La Palma, també vam anar. I aquí... No sé quin poble d'aquí va, esta, l'any de Vilaseca. Una bona vista, no, que n'hi ha allí a prop, no recordo com se diu, però no me'n recordo. I recordo una sortida que fos especial? A Tortosa també hi vam anar, dues o tres vegades. O un mes, tres vegades a Tortosa. Com dius? Recordo alguna sortida que fos especial? I si no vostè, una que se'n recorda que era una sortida de mitjan amor o una cosa? No. Sí, que ja l'hem sentit. A Barcelona, no? A Barcelona, bueno, la més espectacular va ser de Barcelona, claro, perquè després per anar cap allà va pujar un policia amb mi, doncs em va acompanyar, doncs està allà, a baix, perquè jo no coneixia. Ara conec algú més, però abans no coneixia res. I com vivia vostè la festa del Drac, dels Correfocs? Com ho vivia, això? Li agradava la festa del Correfocs? Jo, si vols que digui la veritat, no. Però bueno, per fer-los un favor, doncs ho feia. I hi ha alguna anècdota que recordi així, alguna anècdota, alguna cosa graciosa, alguna cosa curiosa que recordi que va passar a l'any d'on hi va haver alguna cosa? Doncs no. Una anècdota així, una cosa que va ser-ho algú. No em ve present res. No, no m'ho rompar mai. I mira que... Home, potser no era com ara, llavors. I papers del Drac no hi havia, segurament que va... Jo ja posava bé de llums, una llum darrere, tot bé, ho portava en regla, home, en regla. No sé si anàvem en regla o no. De fet, no m'ho van aparar mai ningú. I guardes que és el que em ve, jo, home, jo
un que aquí el veiem cada any, el drac, que per cert, el primer any que el van fer aquí, jo em vaig posar mudat amb una camisa nova que vaig estrenar, que era major, i me la vaig cremar. Bona mare, dic, ui, aquí s'ha d'anar ben malament. Però els altres pobles, doncs ja com que ho coneixia, me quedava al cotxe, o bueno, els acompanyava una mica, sí, a vegades els acompanyava. Segons com me pegava. Però llavors, quan acabaven, doncs ells, com que feien festa allí, encara ells continuaven la festa, jo marxava a carretera i manta. I l'endemà al dematí, doncs ho descarregaven. I a part de les oïnes, no hi havia compensació de res, a part de les oïnes? Home, no ho sé, potser sí que no, però no me'n recordo. Home, com més lluny anàvem, doncs clar, més... No, res. Oh, sí, home, claro. Tots anaven, claro, les gralles i tot anava. Per això cada qual anava pel seu compte. No vinia ningú vostè, algun temps, vinia... Doncs no, potser sí que venia alguna vegada, sí. A Barcelona em sembla que va... No. No. Em va acompanyar a Barcelona, no me'n recordo. Segurament que em va acompanyar un altre. Després també va entrar la Georgina. La Georgina... No, la Georgina jo no sé qui la carregava, la carregava. Va sortir més tard, això. I em sembla que també la portaven amb un remolque petit, no me'n recordo. Però no hi era molt bé, que gros, ja en tenia prou en el drac. Home, pesa molt, no pesava molt, però bueno, per carregar l'havien de ser 5 o 6, eh? Fem caure les rodes, crec, ja que més o menys el remol que quedaven molt, i després ben lligat, però tenia una corda bona i el lligava bé. Doncs bueno, les preguntes eren aquestes. Cadascú parlarà per aquesta experiència i la feina que feia dins el drac i les preguntes. No sé quan s'ha cremat ningú o això. No sé quan s'ha cremat algú o alguna cosa. No. O una nena, una cosa que passi. Home, què va passar aquí una vegada que se'ls va cremar la... Per això va passar aquí a Garcia més... Però dic, anècdota, allò que a vegades deixes el drac i trobes algú que et digui alguna cosa, que t'apareixi per fer-te una foto o... No. El teu testimoni? Potser sí que va haver alguna cosa, però no crec que hi hagués.